Aquestes són les interioritats del que enguany està considerat pels experts el millor restaurant del món. És el celler de Can Roca. Està a Girona i entre l'equip de 50 persones que hi fan feina hi ha una mallorquina. És na Marga Brunet, és de Font Cervera, i des dels seus inicis a l'institut ja va mostrar unes qualitats especials a l'hora de posar-se davant els fogons i inventar plats. Avui ets la nostra guia dins aquest temple de la gastronomia més prestigiosa del planeta. Hola a tots, com anem? Benvinguts a La Mirada. Na Marga Brunet només té 21 anys i com a part de la seva formació està integrada en l'equip del millor restaurant del món. Tot un luxe i un privilegi. Els seus antics professors a Mallorca i els xefs que ara la dirigeixen només tenen paraules d'alabança cap a aquesta jove. Ella assegura que amb jornades de feina de 12 o 14 hores acaba l'esclatada, però recompensa. Arriba un moment que el teu cos s'acostuma i ho pot dur, fa lleuger. I mentalment, si t'agrada aquest tipus de cuina, és molt maco viure. La Marga Brunet és una cerverina que des de ben petita li apassiona la cuina. Va començar a formar-se fent un mòdul de cuina a l'Institut Puig de la Font de Son Cervera i a partir d'aquí la seva inquietud per aprendre la va dur cap a Barcelona. Fins que a principi d'aquest any va aconseguir treballar al celler dels germans Roca a Girona. Ella ja formava part de l'equip de cuiners quan el celler gironí va ser triat com a millor restaurant del món. Als 16 anys, Marga Brunet va començar a destacar com a bona cuinera quan feia un mòdul de cuina a l'Institut de Son Cervera. Ara, als 21 anys, treballa al celler de Can Roca, Girona. La Marga se va matricular aquí, ja per mi fa d'haver 5-6 anys, i ja la seva manera que arribaria en fora, però no tan en fora, i ella ja el primer dia ja mostrava una inquietud per la cuina. Va fer primer i el segon se'n va anar a fer les pràctiques en el bioma, i d'aquí va veure una sortida de feina i d'aquí la seva inquietud de constància va sortir i va sorgir cap a Barcelona. Jo arribo aquí gràcies a que vaig estar treballant a un hotel que està assessorat pels germans Roca, que és l'Hotel Home. I res, em vaig cansar de treballar allà i li vaig dir al meu cap de cuina que volia deixar la feina però que volia venir al celler de Can Roca. I em va dir que sí, que cap problema, es va posar ahir en contacte amb el germà en Roca i al cap de 5 mesos vaig aconseguir arribar. Aquí dintre he estat a producció, que és on fan els caldos, on es racionen el peix, es raciona la carn, també el quart fred, que el quart fred és... Aquí es treuen els plats freds i uns dels primers aperitius. I vaig a tercers. Vaig deixar el celler durant 2 mesos i me'n vaig anar a Cap Roig, que és el festival aquest de música que ells organitzen. I allà vaig estar al claustre, que el claustre és la zona VIP. Jo m'encarregava d'aquesta zona, que eren els convidats, els artistes internacionals normalment, i el menjar del personal també m'encarregava jo de Cap Roig. Després vaig tornar i ara estic a pastisseria. Va participar com a equip de Cap Roig, un equip que vam formar per anar a obrir un restaurant a l'estiu, no?, a la costa. Ella va ser part de l'equip, perquè vam confiar molt en ella, perquè és una noia que ha donat molt en aquesta casa. Té feina al millor restaurant del món, físicament i... O sigui, físicament és molt dur, perquè es treballa moltes hores. Es treballa, no sé, entre 12 i 14 hores, més o manco, però arriba un moment que el teu cos s'acostuma i ho pot dur, fa lleuger. I mentalment, si t'agrada aquest tipus de cuina, és molt maco viure i si estàs motivada, no hi ha cap problema perseguint aquest tipus de cuina. Però com és i qui treballa a la cuina del millor restaurant del món? Aquí està dividit en dos caps de cuina, en 5 caps de partida i tot l'altre, que som uns 35-40, som practicants. Tot i sent cap de partida o sent cap de cuina, a vegades aprens coses que venen per un noi de pràctiques. Però clar, és la seva cultura, no? Jo que soc d'aquí no la conec, com per exemple la Marga, que és de Mallorca, no?
explicar els plats mallorquins que fan allà i per què els feien allà. Bueno, aquí tenim la zona de producció i el món, que és una partida. La zona de més enllà és la producció, on s'elaboren caldos, es raciona peix, es raciona la carn, es fan salses, bueno, tot tipus d'elaboracions surten d'aquella part. Aquí tenim la zona de Cuarto Fred, això és el cap de partida de Cuarto Fred, és el Mikey. I res, aquí es treuen les primeres elaboracions, o sigui, els primers snacks i els primers plats freds. I si continuem, està la pastisseria. Aquí està la pastisseria. Aquí tenim dos caps de partida, Amanecer i Nova Valeria. Una s'encarga, bueno, és encarregada de producció i l'altra del passe. I res, aquí es treuen també els primers snacks i els postres. Enrere. Aquí tenim la part de camps i aquí és, bueno, això és el passe i són els fogons i res. Això és la part de camps. Si seguim, està peixos, i això, los pescaditos. Aquí està la zona de peixos. Ara mateix estan preparant un plat. Bueno, això és Cuarto Fred, també és producció de, en general, i producció de pastisseria. Ara mateix estan fent les pomes de fèria. És un postre que ja es fa uns anys i ara s'ha tornat a posar a la carta. I és un caramel que d'un àcid, que el que fa l'àcid aquest és inflar el caramel. Acabat el període formatiu al celler de Can Roca, na Marga Brunet es reincorporarà a la secció de pastisseria del restaurant, ja no com a practicant, sinó com una treballadora més de la plantilla. I dona, enhorabona. Aquesta setmana s'ha inaugurat la vitrina de